cuineres i cuiners de les vostres cases. Per fer aquesta recepta de conill a l'all daurat, seguirem les següents instruccions. Per començar, a un cassó amb 5 cullerades d'oli posarem 5 o 6 alls a daurar. Fem que es dorin a foc lent i quan ja els tinguem daurats, els reservem. A continuació, agafarem un manat de julivert fresc i el tallarem una mida així petitona. Al cassó on teníem els alls, amb l'oli perfumat, hi posarem 2 llesques de pa dur. Es tracta de daurar aquest pa. Mentre es va daurant, també hi afegirem una branqueta de romaní. Mentre ho tenim a foc lent, ratllarem un tomàquet. Una vegada ja tenim tot això, tornarem al cassó i on hi ha el pa amb el romaní, afegirem el julivert tallat a trossets. Donem un parell de voltes i tot seguit hi afegim el tomàquet que hem ratllat. En aquest cas eren 2 tomàquets més aviat petits. Rectifiquem de sal, també hi afegirem una mica de pebre acabat de moldre. Remenem amb carinyo tots aquests ingredients. I ara, en aquest moment, tornarem al cassó els alls que havíem reservat. Han passat 2 minuts, el tomàquet ja se'ns ha fregit una miqueta i ara hi afegirem un dit de vas de conyac. Tornem a remenar i deixarem coure a foc lent. Han passat 4 minuts, ja tenim un sofregit ben bo i ara agafarem tots aquests ingredients i els triturarem. I una vegada ho tinguem tot ben triturat, ho reservem. Ahora, en un cazo aparte con 4 cucharadas de aceite, vamos a dorar 4 paletillas de conejo. Tot seguit, en un recipient a part, anem a daurar 4 espatlles de conill. Les salpebrem, tindrem una mica d'oli per daurar-les adequadament i a foc mitjà les anirem daurant. Una vegada les tinguem daurades al nostre gust, hi afegirem la salsa que havíem reservat. Al bol on teníem la salsa hi posarem una mica d'aigua per escurar el bé i també l'afegirem al conill. Ara hi podem afegir un bitxo picant. També hi afegirem una mica de xocolata negra. I ara és qüestió de que redueixi aquesta salsa una mica, o uns quart d'hora, 20 minuts. I tanmateix ja podrem servir aquest conill a l'all daurat. Espero, com sempre, que aquest conill a l'all daurat us sigui de bon profit. Una salutació i la dita d'avui. A poc, i bona lletra.